la denominació d'origen Mahón Menorca. El teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre patrocina el temps. Bon dia, imatges de la costa del Ponent de Mallorca avui de matí a primera hora amb el cel amb pinzellades de núvols prims i una situació marítima bastant tranquil·la, tot i que segurament aquestes pròximes hores això canviarà. Pel cel no canviarà gaire perquè continuarem en dies bàsicament assolellats. De moment han començat la setmana en la mateixa dinàmica que va acabar la setmana passada. Sol i temperatura molt suau, més pròpia pràcticament d'un mes d'abril o fins i tot d'un principi del mes de maig. Han tingut temperatures molt elevades, aquest cap de setmana ja ho han comentat prou a tot això, fins i tot amb valors de rècord, tant en màximes com també en mínimes. Avui, de moment, encara no s'anava a tocar de rècord, però així tot són temperatures altes, inusualment altes per aquesta època, només una dada ara mateix. Per exemple, a Lluc tenen pràcticament 26 graus, no arriba bé, falten 3 dècimes de temperatura màxima i és la tercera temperatura més elevada mesurada mai en un mes de març. Per tant, són dades a tenir present. Bé, començam i entrem en matèria precisament en les imatges del satèl·lit Meteosat. Hi ha una petita línia de front que ara mateix travessa el cel de les Balears, front per dir-li alguna cosa perquè són núvols esquifits que no tenen pràcticament cap significació ni una. Hi haurà una substitució de massa d'aire en qualsevol cas aquestes pròximes hores. Ara som a la part davant d'aquesta línia de front. Els núvols prims que ens travessen són el precedent. Ara mateix la part més freda d'aquesta línia de front està cap a la península Ibèrica, cap a la vessant atlàntica de la península Ibèrica. A poc a poc s'endinsarà cap a l'interior de la península, arribarà a la Mediterrània totalment desfet, però suposarà un canvi en la temperatura. Podríem dir que deixarem enrere aquests valors tan elevats, tan inusuals per aquesta època i entrarem en una nova dinàmica que serà breu, això també ho volem deixar bastant clar d'entrada, una dinàmica breu perquè mitjan setmana tornaran a pujar. Probablement tindrem tant dimarts com també dimecres una situació, podríem dir que més adient per les temperatures d'aquesta època. Es normalitzen més que una gran entrada freda. Parlant també de temperatura mínima, valors de mínima que han baixat respecte a aquestes jornades passades i s'ha notat sobretot a l'interior de Mallorca. Han baixat de 3 a 4 graus respecte a les temperatures d'aquests dies passats. S'ha notat sobretot a la Serra de Tramuntana, 3 graus a Son Torrella, com la més baixa de totes les Balears. 7, per exemple, a Lluc, però així tot són temperatures més altes d'aquelles que són habitual, entre 2 i 5 graus, depèn un poc de l'observatori. No ha baixat gaire el termòmetre amb excepcions, tan sols cap a l'interior nord d'Eivissa, Sant Joan, ha baixat 10 graus, però la resta, la veritat és que no ha estat una nit freda ni molt maca, ni tampoc a Menorca. Cap termòmetre ha davallat de 10, amb excepció de Cala Galdana, que el superava per molt poc, però vaja, en definitiva, de moment, fred a la vista a curt termini no n'hi ha. Això sí, allò que tenim en cartera per aquestes pròximes hores és vent, el vent de migjorn, de component sud, que no és un vent fred ni molt manco. Atenció a una cosa, sobretot, en el vent de migjorn una vegada ha botat la Serra de Tramuntana, fixeu-vos en el cas de Mallorca, com pareix que perd un pot de força i embranzida el vent de sud, però es botar la Serra de Tramuntana i accelerar-se. Això és un fet bastant clàssic, bastant típic, i aquestes pròximes hores passarà, per tant, a la vessant nord de la Serra de Tramuntana hi podria haver cops de vent que superassin els 80 km per hora, i de fet l'Agència Estatal de Meteorologia ha activat l'avís per vent a tot el nord de Mallorca. No se notarà tant aquest vent de sud en el cas de Menorca i sí que se notarà a punts de les Pitiuses. I és un vent que canviarà de direcció perquè quan passi aquesta línia de front el vent girarà i tornarà a girar altra vegada a ponent. Un ponent amb estrelat no és tan clarament a ponentar com aquest cap de setmana, però fixeu-vos demà migdia cap vespre. Altra vegada tot el nord de les Balears, situació de vent de ponent bastant destacable, que podria superar també puntualment els 70, fins i tot 80 km per hora punts del nord de les Balears i a l'interior de Mallorca també, no tant cap a Eivissa i a Formentera. En definitiva, són jornades ventoses en general, refagoses, perquè més que un vent continuat serà vent que anirà a cops, llavors farà aturades i, en definitiva, un vent una mica estrany. Estranya en temperatura també, perquè en vent de component sud, fixeu-vos a la vessant nord de la Serra de Tramuntana, això és avui cap vespre, temperatura de l'ordre de 25-26 graus a tota la costa nord de Mallorca i fins i tot a les 12 de la nit, quan comencen a baixar les temperatures clarament cap a l'interior, en el nord de Mallorca i també cap en el nord d'Eivissa, podrien tenir temperatura de l'ordre de 20-22-23 graus.
Llavors sembla que tot això ja serà història perquè aquesta pròxima matinada baixen les temperatures i aquesta vegada sí que pensàvem que és una baixada que se notarà a tot arreu, en temperatura per davall de 10 graus, a tot Mallorca, pràcticament a tot Menorca i també en alguns punts de l'interior d'Eivissa, i això ja és notícia perquè feia una sèrie de jornades que no passava. Després, demà de dia, amb aquell vent amestralat, entre ponent i mestral, que afectarà sobretot al nord de les Balears, les màximes també baixaran respecte a jornades passades. No farà fred, però sí que notarem una baixada bastant destacable respecte a la temperatura de dissabte i de diumenge, sobretot en el nord de Mallorca i a Menorca, punts de l'oest d'Eivissa. Però així i tot, cap en el sud de Mallorca, punts del Llevant, tornarem a passar de 20 graus. Per tant, és una baixada, sí, però tampoc no deixa de ser una normalització de les temperatures per aquesta època. De moment, l'hivern, evidentment, totalment desaparegut. La veritat és que hem entrat en una dinàmica molt més primerada. Repassant també les fotografies que ens heu fet arribant al nostre correu electrònic, sortir del sol avui de matí amb unes coloracions vermelloses, pot ser un signe aquest vent que tenim en cartera aquestes pròximes hores. Aquí el tenim des de Cala Millor, la sortida del sol, el mateix intrat mirant cap a l'horitzó amb aquestes pinzellades de Needles Prince ben vistoses. I això sí, la situació marítima bastant tranquil·la, però pensam que això també té les hores comptades perquè la situació a la mà s'alterarà bastant amb aquesta entrada de vent d'aquestes pròximes hores. Sa Coma, en el Llevant de Mallorca, o s'Estalella, una miqueta més en el sud, amb aquests Needles Prince decoratius tan vistosos que avui travessaven el cel de les Balears, en aquest cas vist des de Palma. Una imatge de Sa Ràpita, aquí no és que hi hagi un temporal, però sí que se nota una miqueta també que la mà no va especialment plana per tot. En canvi, cap a Sa Ràpita no se notava tant. En qualsevol cas, són dies fotogènics. Aquí, per exemple, pràcticament sense Nígols, en el cas de Sa Foradada. Aquí probablement la situació marítima aquestes pròximes hores també serà prou diferent en aquella que veiem. Vaig al torrent de Naborges, de la sortida de cap a la mà, a Son Serra de Marina, és una de les conseqüències de la borrasca Glòria. Molt poca teniu, també veiem en el penyal del migdia, vist des del Puig Major, i una imatge per acabar el repàs a les fotografies d'avui des de Pollença. De primavera dèiem que una de les conseqüències de la borrasca Glòria, la positiva, és que alguns torrents duen aigua i això significa que els aqüífers a poc també probablement se recuperin. Se notarà en pròximes lectures aquest mesos. Bé, de moment, aquestes pròximes jornades, borrasques bastant profundes cap en el nord del continent europeu i aquest anticicló que no se vol moure d'aquí. A nit ja dèiem, travessa una petita línia front, però no és un front especialment actiu, de fet, ni en els mapes de símbols l'han simbolitzat perquè és que no té massa cosa. Això sí, aquest anticicló de 1020 hectopascals a poc té tendència a ocupar el panorama tant dimecres com dijous i sobretot també divendres. Per tant, altra vegada mitjan setmana haurem de tornar a parlar de temps molt tranquil, bàsicament assolellat i d'una nova pujada de temperatura molt clara i molt evident. Molt de rècords que no s'han batut aquest cap de setmana passat se tornaran a posar a prova en vista dijous i també divendres en temperatura que, com va passar dissabte i també diumenge, podria superar clarament els 25 graus a punts d'interior, sobretot. De moment, avui cap vespre, altra vegada temperatura per damunt de 25, sobretot a la meitat nord de Mallorca, no descartant que això també passi a qualque punt de les Pitiuses. Interval de Needles Prince, pot ser ningú qualcun de baix, amb vent de component sud a punts del Llevant de Mallorca, sol a les Pitiuses, sense gaire novetats també cap a Menorca, en definitiva, un ambient bastant tranquil, amb excepció d'aquest vent, que podria arribar a cops de fins a força 7 o fins i tot de força 8. A la vessant nord de la Serra de Tramuntana, demà gira ponent, això també ja ho han comentat, podria assolir cops de fins a força 6, forta maror, a tot el nord de les Balears, pot ser no tant cap a la resta, interval de Needles Prince, amb excepció de Menorca, aquí podria haver qualque Needle una mica més desenvolupat, sense precipitacions, sol a Eivissa i a Formentera una jornada més, pot ser un qualque petit Needle decoratiu, i l'abans de previsió, una setmana que sembla que serà bastant tranquil·la en permís d'aquest vent que farà demà i probablement també a primera hora de passat demà. Com a novetat, dimecres, alguns Needles cap a Menorca, també sense precipitacions, pot ser qualcun cap en el nord de Mallorca i això faria baixar exclusivament en aquests sectors un poc més la temperatura. A Eivissa i a Formentera ja se mantindria sense canvis i a partir de dijous, sol, torna a pujar el termòmetre, màximes de més de 25 a l'interior de Mallorca i cap a les Pitiuses. Pot ser no tan clarament cap a Menorca, però tot el que no hagi pujat el termòmetre en dijous ho pot fer en vista divendres. Només qualque pinzellada de Needles Prince a darrera hora. En definitiva, tens tranquil aquestes pròximes jornades.
amb la denominació d'origen Mahón Menorca. El teu formatge d'ahir, d'avui i de sempre ha patrocinat el temps.